Com deia el Ramon, avui parlarem de lactància, o més aviat de l'absència de lactància materna. més aviat de l'absència de lactància, és a dir, que si això pot suposar o no pot suposar un risc. El risc de no donar el pit, el risc de no rebre alletament matern. El risc de no donar el pit està una mica més enllà del risc de no rebre alletament matern. Donar el pit és una mica més que decidir la manera com alimentes el teu fill. I això és també una part de la xerrada d'avui, el que explicarem. No parlarem de... El risc de no donar el pit amb nadons sans en el nostre entorn, no d'altres països, no d'altres situacions, sinó en el nostre entorn. Sí, això és... Per començar, un vídeo. És en anglès, o sigui que la Laura ens el traduirà. Sí. Un vídeo per introduir, així practique. Que ho veieu? No hi ha volum. Me cachis. Oh. Está en el tope. Bueno, aquest vídeo és un vídeo fet als Estats Units on explicava, amb una música molt ben presentat, que els bebès són un negoci per la indústria de les llets en pols, de la lactància artificial, i de com això havia portat a que hi hagués un canvi cultural als Estats Units. Com es va donar el pit, es va deixar de donar el pit i ara estaven deixant de donar el pit. I aquí es plantejaven, deien, com pot ser que no es doni el pit si ens agraden molt els pits de les dones? Doncs agraden molt els pits de les dones com a objecte sexual. Quan ho plantejaves com a una manera de donar el pit en públic, tothom deia, no, no, això no pot ser. No hi feien mil invents per tapar-se, una mena de pitets que es ficaven, perquè no els agradava. Si per una cosa sí, per l'altra cosa no, no. Reconeixien que la lactància era molt bona, que podia fer prevenció de l'obesitat amb els tants percents elevadíssims que ells tenen, però tenien aquests problemes perquè la gent donés el pit, se ho agafaven com algo lleig, no? I aquí veia diverses opinions d'actrius, de mares que havien optat per donar el pit i dels problemes que havien tingut. Bueno, corre el saltem, no, Ramon? Llàstima, perquè la música era molt xula. Vale. Llavors, l'alletament matern, en seguida amb el que ens explicava aquest vídeo, és el fenomen biocultural per excel·lència. És a dir, en els humans, a més d'un procés biològic, estem biològica i genèticament preparats per donar el pit, però ens passa que la lactància és un comportament determinat per la cultura i nosaltres estem amb la cultura del biberó. Per tant, estem biològica i genèticament preparats per donar el pit, però hem perdut el manual d'instruccions. No sabem com fer-ho. Des de dues o tres generacions anteriors que van deixar de donar el pit, es va trencar la cadena de transmissió i ara no sabem ben bé com fer-ho, no? I hi havia un exemple amb això, van explicar d'una goril·la que va parir en captivitat, en un zoològic, no havia estat mai en vida salvatge, i quan ella va tindre la seva cria als braços, no va saber què fer. Llavors, el que va fer va ser el que havia vist. La va agafar, la va aixecar i la va ensenyar a la gent que passava per allí, que és el que ella havia vist fer a les mares que anaven al zoològic amb els seus nens, que els aixecaven i els agafaven perquè miressin a la goril·la.
Sí, aquesta, un fa el que ha vist fer i nosaltres aquesta transmissió de cultura amb la lactància l'hem perdut. Estem en la cultura del biberó. Això ja des de mitjans del segle XIX es van començar a posar els ciments per a l'alimentació sistemàtica dels lactants amb llet no humana. Això constitueix el més bas experiment sense controls al món. Sense controls al món perquè es va fer a escala planetària, sense un grup control, sense calcular-ne les conseqüències i ja fa un temps que dure. I, Ramon, això no surt com havia de sortir. Bueno. Bueno, això és això, perquè veiem el que us deia de significar lo de la cultura del, del biberó. Aquesta és un body talla 3 mesos que hi havia a la botiga del Benetton, d'aquí Lleida, no? Sortia així. Milk, love and nothing else, i un biberó. Clar, si amb això li afegíssim aquesta imatge, aquest dibuixet de Delits d'infant de la Maria Àngels Claremont, la cosa canvia molt. I, o si li fiqués amb aquesta altra imatge, la cosa encara canvia més. Val? Però bueno, estem en la cultura biberó. I no sé si la gent, si anés a la botiga i vegués els bodis amb aquest tipus d'imatges, es quedarien, els donaria la mateixa sensació, es quedarien igual de conformes. Segurament no els agradaria tant. I més, no? Amb l'últim llibret de la Generalitat de Catalunya, del que ha fet el Departament de Benestar, doncs estem en la cultura del biberó absolutament. No? I la lactància materna hauria de ser considerada com una meta per a la salut pública i no simplement un estil de vida. Però, tot i la evidència científica que hi ha, tot i el que es diu, el que et veus, el que et trobes, és ben al contrari, ni que vingui d'un ens públic. Llavors, la lactància artificial és dolenta? No, la lactància artificial és vàlida i pot ser útil, però no ha de ser la norma. La llet materna és impossible de sintetitzar i no es pot copiar. Per molt que s'intenti, per molt que s'investigui, per molt que se sàpigui cada vegada més quins són els components de la llet de mar i es vulguin imitar, és impossible. El que hi ha... El que hi ha al biberón, el que hi ha al pit, aquí s'acaba la llet de fórmula i el pit continua, continua, continua i continua. Tot això no es pot copiar ni que se'n coneguin, ni que es coneguin els components. No? A més, la llet, a més de ser impossible de sintetitzar i copiar, és específica de cada espècie i no s'hauria de poder intercanviar. La llet de vaca és l'aliment ideal per a que un bidell, quan tingui 2 anys, pesi 300 quilos i tingui un cervell de 350 grams. La llet de rata, superconcentrada en proteïnes i greixos, permet a la cria duplicar el seu pes en 6 dies. La llet de balena permet a la seva cria augmentar 100 quilos al dia. No? Per això doncs ja podeu imaginar que si nosaltres criem els nostres nens amb llet de vaca, no pot ser el mateix que criar-los amb llet que és específica d'espècie. No? O sigui, hi ha una característica, l'especificitat, que ens saltem. La llet de dona és ideal per a que el seu fill als 2 anys pesi 12 quilos i tingui un cervell de 1.200 grams. Durant els 2 primers anys de vida el cervell creix 2 grams per dia. Quina matèria primera estem donant amb aquest cervell per créixer si ho fem a partir de llet de vaca? Encara que no sapiguem números, hem d'acceptar que hi ha d'haver una diferència en com es forma un cervell amb una matèria primera o amb una altra. Bueno, fins aquí aquesta primera part, no? Llavors, com funciona el pit? El pit funciona amb hormones, però no únicament amb hormones. I aquest és el gran dilema de la lactància. En la lactància materna intervenen tant el cos com els sentiments de la mare. I el que més les afecta és la falta de confiança en la seva capacitat d'alletar. En aquesta societat on la norma és el biberó i el pit és l'excepció, és difícil per a elles tenir la seguretat de que la lactància materna és el millor. Ni que tinguem, podria ser tan fàcil com fer el dibuix d'un nen per explicar com funciona el pit. Tens la prolactina que fa la comanda, arriba energia, tens unes matèries primeres que arriben a partir dels capilars, arriben al lactòcit, entren per una banda i surten per l'altra. L'oxitocina, la prolactina fa la comanda, l'oxitocina, és més que una hormona, un neurotransmissor, fa l'entrega. Podria ser tan senzill com això, però no ho és. No ho és perquè la lactància no és solament evidència i ciència, sinó que també és molta vivència, és emoció, és experiència, i això fa que no sigui fàcil
que no pugui mantenir perquè a vegades, si tot està bé, no funcioni. Són hormones i són aixes. Aquesta és la filosofia que hem de recordar. El contacte pell amb pell, les 13s, perquè funcione a part de glàndula, a part d'hormona, necessitem calor, necessitem contacte i necessitem calostre. En quina d'aquestes dues situacions anirà millor la lactància? Amb aquesta, que el nen està amb la mare, o amb aquesta, que el nen està separat de la mare? Necessitem que hi hagi un sistema glandular, unes hormones que funcionen, i necessitem que el nen estigui prop de la mare perquè amb la seva succió i la seva demanda pugui fer que aquesta lactància funcioni. Si optem per la separació, malament. Però a més, el contacte pell amb pell necessari perquè aquesta lactància funcioni va més enllà de la lactància, és el que es deia al principi. Donar el pit és més que decidir com alimentes el teu fill. Donar el pit, ficar-te el nen al pit, parlar de contacte pell amb pell és parlar de neurodesenvolupament. Això per mi va ser molt novedós quan vam estar al juny de l'any passat a Bilbao amb un simpòsium de lactància materna que hi havia un neonatòleg sud-africà, el Nils Berman, d'un hospital de Ciutat del Cap, que va explicar això, no? El neurodesenvolupament per sota de les 20 setmanes de gestació depèn de l'ADN, però per sobre de les 20 setmanes de gestació depèn de les sensacions que transmeten els sentits. És a dir, que un nen, quan es forma, neix amb aquesta part del cervell, neix amb aquesta part que li controla constants, autònom i l'amígdala. El llenguatge dels nens són les emocions. I això ho llegia l'altre dia amb alguna entrada de pediàtic. Els nens no parlen com nosaltres, parlen a través de les emocions. I és a partir d'aquest cervell emocional que es desenvolupa el cervell tant físic com emocional com cognitiu. És a dir, necessitem una base emocional segura per poder desenvolupar la resta de cervell. El nen està intraúter, a partir de les 20 setmanes de gestació ha de rebre les millors sensacions possibles per desenvolupar aquesta base emocional segura, i llavors li hem d'oferir sensacions correctes. I aquestes sensacions correctes les rep a través del sentit, sobretot a través de l'olfacte i del tacte. L'olfacte és el sentit que té més desenvolupat el fetus. Ell sap que intraúter està segur, capte l'olor de la mare a través del líquid amniòtic, el tacte, i aquesta sensació que capte el que fa és baixar-li a l'amígdala. La baixa a l'amígdala. Un cop està l'amígdala, que és el centre processador de les emocions, l'amígdala li diu: aquesta olor, aquest tacte que estàs notant, és segur, és una sensació segura. I així ell això ho emmagatzema i ho aprèn. Després veurem per què. Quan neix, hi ha d'haver un estrès que és necessari per néixer, no? Neix en estat d'alerta. El primer que fa és inhalar aire, respirar, no plorar, i ha de saber que està en lloc segur. Ho ha de saber perquè si manté molt temps aquest estrès que ha necessitat, doncs no és bo. Com ho sap que està en lloc segur? Pues ho sap pel contacte pell amb pell. ¿Vale? Agafar el nen i ficar-lo en contacte amb la mare, hagi decidit com hagi decidit alimentar-lo, perquè abans hem parlat de com funciona el pit, però el primer requisit perquè pugui funcionar el pit és que la mare vulgui. Si la mare no vol, res a fer, però que agafi el nen, que se'l fiqui a damunt seu. Aquesta olor, aquest contacte que el nen ha emmagatzemat des de dintre l'úter, que sap que és una sensació segura, això és neurociència. El cervell neix amb l'expectativa d'aquestes dues sensacions i les envia directament a l'amígdala. És a dir, quan el nen neix amb l'expectativa de trobar la seguretat que tenia dintre l'úter. I llavors el nucli amigdalar ha de decidir quines sensacions són segures i quines no. El contacte, les envia, segons les sensacions que rep, les envia a l'amígdala, no m'he saltat una, no. Les envia a l'amígdala i l'amígdala, que hem dit que era el centre processador de les emocions, decideix si aquesta olor, aquest tacte, és segur, és com el que tenia dintre l'úter,
i en aquest cas s'activa la part esquerra del cervell, activa el centre d'orientació de l'apropament, obre els ulls i això suposa l'inici de la intel·ligència emocional, o bé és una sensació no segura, és desconeguda per ell. Llavors activa el centre d'evasió, tanca els ulls i les connexions neuronals que comença a fer són molt diferents que si les fa sobre una base segura. Tot això damunt de la mare i encara no popat. ¿Vale? Al pit de la seva mare respira per primera vegada, mira el mugró, l'olora i succiona tot sol. I és important que ho pugui fer tot sol si després volem assegurar l'èxit de la lactància materna. Aquí he ficat l'exemple d'aquestes tortuguetes, tortugues marines, que quan naixen a pondre els ous es fiquen a terra. Els ous es trenquen i les tortuguetes han de ser capaces d'anar, de recórrer el trajecte entre la platja i el mar, elles soles. Tu t'agradaria agafar-les i portar-les directament al mar per lliurar-les dels perills d'aquell trajecte. Però si fas això, no han pogut fer fortes les seves cames caminant. Quan arribaran al mar, no sabran nedar, no sabran defendre's. Llavors, aquest aprenentatge el necessiten. Hem de respectar al nen, quan el fiquem damunt de la mare amb el contacte pell amb pell, que pugui ser capaç d'agafar-se sol al pit. Si 50 minuts de contacte pell amb pell, augmenta 8 vegades la probabilitat de que el nen pugui agafar-se sol a la popa. I és important les primeres 48 hores de vida respectar al màxim aquest contacte entre la mare i el nen. Vulgui o no vulgui popar. Una vegada succione tot sol, doncs tindrà el calostre, suposa greix, matèria primera de primera qualitat per la mielina, per la construcció d'aquest cervell, i connecta el cervell mare-fill. Llavors ja tindrà la prolactina, que li suposa alimentació, com a més succió, més cèl·lules, més lactòcits, l'oxitocina com a neurotransmissor, no únicament per entregar la comanda de llet, sinó que suposa vincle i protecció, i la colecistocinina, que regula els constants corporals, li dona calor i benestar. Són les tres tests que dèiem al principi, la fisiologia que hem de conèixer perquè el pit funcioni. Durant la lactància, els sentits s'integren i les sensacions que transmeten activen neurones, que activen circuits, que construeixen xarxes. Tenim un aferrament segur. Sí? Vale. I què passa si el nen es separa de la mare? Doncs si se separa de la mare, s'interfereix en el comportament alimentari, s'altera la connexió mare-fill i aquest estrès necessari per nàixer continua alt i el cortisol no es bot. Ell, amb aquesta situació que no reconeix com a segura, estableix unes connexions cerebrals que li han de permetre sobreviure, però que no són les desitjables, perquè després, damunt d'aquesta base, faci el desenvolupament cognitiu, físic i emocional. ¿Vale? El cervell del nadó no veu complertes les seves expectatives i actua en conseqüència, activa circuits de defensa per protegir-se. ¿Vale? Un bebè solo no existe, existe el bebè i algú més. Això ja ho va dir Winnicott a l'any 63. Per tant, hem d'anar al tanto amb separar una mare del seu nen si no és necessari. Amb les rutines hospitalers, això estem molt en compte, amb les UCIs obertes 24 hores, amb el contacte pell amb pell, amb el mètode NICAP, perquè s'ha reconegut que aquest contacte del nen amb la seva mare, sobretot, és necessari pel seu benestar present i futur. La lactància i l'evidència del contacte pell amb pell integren salut física, mental, emocional i social. Val. Quin risc suposa pel nadó no rebre lactància natural, s'ha alimentat amb llet artificial? La llet de mare és tan important que se fan pels prematurs bancs de llet humana, perquè amb ells els suposa una sèrie de patologies que els hi pot comprometre la vida, més que amb un nadó s'hi a terme. No? Vaig trobar aquesta imatge, aquestes són una sèrie, són cèl·lules de budell d'un prematur, aquestes són més amb llet de mare i amb llet artificial. Amb llet artificial les cèl·lules se trenquen. Això deien que tenia a veure amb l'enterocolitis necrotitzant. I amb llet de mare, en canvi, les cèl·lules se mantenen. Bueno, quin risc hi ha? Per exemple, el primer que podríem parlar, no els direm tots, però n'hi direm uns quants, maloclusió dental i SAO, síndrome d'apnea obstructiva del son.
Per què maloclusió? Deia el doctor Pedro Planas, per falta d'espai. Per què falta d'espai? Per falta de funció. Per què falta de funció? Per manca d'estímul neurològic. I per manca d'estímul neurològic? Per manca de lactància materna. La manera en com s'agafa el biberó i s'agafa el pit és molt diferent i això condiciona un desenvolupament mandibular i de boca que després pot condicionar que el nen no respiri bé. De fet, és molt fàcil si tu fiques directament el dit a la boca, el que fa amb el xumet o amb el biberó, el que fas és tancar la boca. En canvi, amb el pit, quan estimules per obrir la boca, que has de fer això, el que fa el nen és obre la boca i és molt diferent la forma d'una manera o de l'altra. Quan ha de popar, doncs té la boca molt oberta, la llengua pegada davall de l'areola, la geniva inferior coberta, moviment horitzontal que fa, i la deglució infantil la fa d'aquesta manera. La llengua avança cap endavant i sobrepassa les dents. No? El nen dorm bé amb la boqueta tancada. A veure, aquest se veurà? Això és tal com va. Aquí és un nen quan popa, veieu? Aquí surt la llet. Aquestes ratllets blancs que es veuen, surt la llet. I aquest és el moviment que fa. Això és la llengua. És tot el moviment que fa la boca. Moviment ondulant. Que no tenim... Això. En canvi, amb la maloclusió dental, el que fa és xopar, el que és a dir, tanque al voltant. Tenim dos genives d'apoio, el moviment és diferent, la deglució és la llengua puja. I això, hi ha moltíssims nens que veiem amb aquest tipus de respiració i aquest tipus de boca. Infeccions. Les infeccions, aquest és un estudi que es va fer amb 1.000 nens que prenien lactància materna i 1.000 nens que no. Només amb lactància materna exclusiva 3 mesos, la diferència seria de 60 episodis d'infeccions respiratòries, 580 episodis d'otitis, 1.053 de gastroenteritis durant el primer any, que generen 2.033 visites al pediatre, 212 dies d'hospitalització, 609 receptes i 51 radiografies. Això només amb lactància materna 3 mesos i per aquestes 3 malalties, sense tindre en compte aquí els costos que suposa l'absentisme laboral dels pares o les malalties que aquests nens poden agafar a l'edat infantil que després se passen a l'edat adulta. Pot ser diabetis, obesitat o aquestes. Amb aquest altre estudi, aquest se va fer amb 15.000 nens, allí es deia que si tots els nens prenguessin lactància materna exclusiva, es podrien evitar el 53% de les hospitalitzacions per diarrea i el 27% de les degudes a infeccions respiratòries. Aquest altre es va fer aquí a Espanya, a València, el doctor Paricio Talayero, que és el que té la pàgina de lactancia.org. Deia, ell va fer amb 1.358 nens, crec recordar, que deia que amb el 100% de lactància exclusiva evitaríem el 56% dels ingressos hospitalaris per malaltia infecciosa respiratòria i gastroenteritis en menors d'un any. Mort sobtada de lactant. L'absència de lactància materna exclusiva multiplica per 4 el risc de mort sobtada del lactant. L'absència de lactància materna multiplica per 4. El fet de tindre qualsevol grau de lactància materna ja disminueix el risc un 43%. I si fas lactància materna exclusiva, disminueixes el risc un 73%. Mortalitat infantil, amb aquest estudi que això s'ha vist molt, no? Deien als Estats Units que si el 90% de les famílies dels Estats Units donessin lactància materna exclusiva 6 mesos, s'estalviarien 13 bilions de dòlars a l'any i evitarien 911 morts. Per l'asma, la lactància materna durant almenys 4 mesos es relaciona amb millors paràmetres de funció pulmonar. L'absència de lactància materna incideix sobre l'aparició de símptomes asmàtics durant els primers 4 anys de vida.
Pel que fa al càncer, la lactància materna exclusiva, aquest estudi es va presentar al Congrés de Lactància Materna de Tenerife de l'any 2006 i està bé fet al Virgen de la Risaca a Múrcia, amb una unitat d'estudi mediambiental que tenen. Veiem que la lactància materna exclusiva és un factor protector que disminueix el risc de càncer en l'edat pediàtrica i aquesta protecció augmenta a mesura que es perllongui la lactància materna exclusiva. Per 6 mesos de lactància materna exclusiva es tenien 80 casos menys de càncer. El que no se sabia és si això era per efecte directe de la lactància o tenia a veure amb les infeccions que s'evitaven. Perquè s'ha vist que de la llet de mare, l'alfa-lactoalbúmina, li diuen les cèl·lules Hamlet, Human Alpha-Lactoalbuminin Toxic Tumoral Cells, cèl·lules Hamlet. I és l'alfa-lactoalbúmina tractada s'ha vist que té efectes anticancerígens. I ara això s'està mirant, s'està començat a fer, amb el càncer de bufeta. També se'n sentirà parlar de les cèl·lules Hamlet aquestes. Amb diabetes, el consum de llet de vaca abans dels 6 mesos és un factor de risc per diabetes mellitus, per diabetes tipus 1. Això és perquè el nen fa uns anticossos davant de la proteïna de llet de vaca que es creuen amb un antigen humà que hi ha als illots de Langerhans. I el fet d'aquesta reacció creuada fa que pugui haver més diabetes tipus 1. Això perquè feia nen. També hi ha més risc d'obesitat, es parla de més risc d'epilèpsia, es parla de més risc de malaltia inflamatòria intestinal, tot això hi ha estudis que van dient les seves xifres. Si parlem per la mare, la lactància materna és l'eina de recuperació postpart ideal per a la mare. Hi ha a curt termini, a mig termini i a llarg termini. A curt termini, els que sabem, el retorn de l'úter al lloc evita risc d'hemorràgia, hi ha menys risc d'anèmia, i per tant menys necessitat de ferro. A més la mare es queda amb menorreica. No? A mig termini hi ha menys depressió postpart, en contra del que es pot pensar, hi ha menys depressió postpart, es recupera abans la silueta, però no és només per un motiu estètic, sinó és per una acció enzimàtica de la lipasa que fa que el greix de cintura i natges desaparegui, sobretot el tercer mes postpart. Hi ha més satisfacció biològica per part de la mare i hi ha un millor lligam amb el bebè. I a llarg termini, hi ha això, la síndrome metabòlica i la malaltia cardiovascular. La síndrome metabòlica sabem que és una resistència a la insulina, un colesterol i uns triglicèrids elevats, una obesitat visceral i que aquests són factors de risc de malaltia cardiovascular. I si ens fixem, aquesta resistència a la insulina, aquest colesterol i aquesta obesitat visceral, això què és? Això passa durant l'embràs. Tens aquest senyor que tindrà un síndrome, és que això tenia que sortir en fases. Tens aquest senyor, però és que durant l'embràs tenim una síndrome metabòlica fisiològica. Llavors, per al metabolisme matern, l'embràs acaba amb el deslletament, no amb el part. La lactància materna és el que permet a l'organisme matern tornar a les condicions d'abans de l'embràs. El simple fet de suprimir artificialment la lactància materna augmenta un 12% la probabilitat de patir una diabetes. Osteoporosi. Se deia, a mi m'havien dit, te vas a quedar sin calcio en los huesos, no? Perquè és de les coses que pensaven abans, que això era, és absurd pensar que la naturalesa pot castigar d'aquesta manera amb una mare que decideix criar el seu fill, deixar-lo sense calci als ossos. I ara veiem que el que fa és prevenció d'osteoporosi. Per què? Perquè optimitza l'absorció de calci. Sí que és veritat que es gasta més calci perquè ha d'anar al lloc on el necessite per fer la llet, però l'absorció de calci també millora. I aquest turnover del calci és el que a la llarga té beneficis a la menopausa per evitar les fractures de maluc postmenopàusiques. I el càncer de pit. Aquí vam estar a Sant Sebastià, és el mateix simposi on ens va parlar el neonatòleg aquell de Sud-àfrica, doncs va vindre també aquest senyor italià,
i ens va presentar aquesta ponència, no? L'efecte preventiu de la lactància materna en el càncer de mama premenopàusic. Inclusió de la lactància materna en les campanyes de prevenció, perquè ara el que fem amb el càncer de mama no és prevenció, és diagnòstic precoç. Llavors, la lactància materna és fer prevenció de càncer de mama. Per cada 12 mesos de lactància, disminueix el risc relatiu un 4,3% de patir càncer. Amb la lactància, amb el càncer de mama, hi ha uns factors que no són modificables, no? És ser dona, hi ha un tipus de càncer de mama que és genètic, que tampoc hi pots fer res, i després hi ha mames que són denses que tenen 5 vegades més risc de fer càncer de pit. Però hi ha uns factors que sí que són modificables, com són l'obesitat, com són l'alcohol, com són l'exercici físic. L'exercici físic, 2 hores i mitja a la setmana d'exercici físic, disminueix un 18% el risc de fer càncer de pit. I altres dos factors, que són la paritat, per cada embràs, per cada part, disminueix un 11% els receptors d'estrògens, i la lactància. La lactància el que fa, actua de dues maneres. El teixit mamari arriba a diferenciar-se del tot, cosa que no fa si no dones el pit. I teixit més immadur sempre és més susceptible de desenvolupar càncer. I de l'altra manera, estàs més temps amenorreic amb la lactància, amb la qual cosa no tens estímul estrogènic. Això va sortir aquí, no? Sí, això que deien, que tindre més fills i prolongar la lactància podria reduir els casos de càncer de mama, amb el que us acabo d'explicar. Augmentar l'alimentació materna fins als 6 mesos podria prevenir prop del 5% de càncer de mama a l'any. 25.000 casos que es podrien evitar en els països occidentals. Val, pues, no sé si es dispararà el vídeo final, tampoc, no? Bueno, pues això és el que us volia contar i el que hauríem de recordar, no? Que la lactància materna és biologia i és cultura i que, a part de que estiguem preparats per donar el pit, la cultura és molt important. És el que realment ha de canviar per augmentar la prevalència de lactància materna, perquè per molta evidència, per molta ciència que hi hagi, si la mare que dona el pit no està convençuda de que està fent el millor, doncs les xifres no augmentaran, perquè per molt que li diguis sí, que no se't ficarà tan malalt, sí que això per a qui li entra i per a qui li surt, perquè a la llarga una otitis la tindrà igual. El que ha de notar és que tots, que està recolzada per tot, que donar el pit no sigui una carrera d'obstacles, que no rebre una informació per aquí i una altra per allà, sinó que entre tots noti ella que està fent el correcte. El contacte pell amb pell és més que pell amb pell, el neurodesenvolupament, encara que decideixi alimentar el seu fill d'una altra manera, que l'agafi, si li ha de donar el biberó, que el miri als ulls, que tinguin contacte, això també ajuda molt al vincle. L'especificitat, encara que no sàpiguen xifres, encara que no recordem tants per cent, hem d'entendre que si alimentem amb un nen amb lactància artificial estem assumint un risc, i l'estem assumint, la lactància artificial, ja han dit, és útil i pot ser, i ha de ser vàlida en determinades situacions, però no hauria de ser la norma. I això, que l'absència de lactància materna és un risc.